Ciutadans d'Anglesola, sou molt bona gent! Lluís, perdona, crec que et confons, eh? Se va haver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Doncs, quan acabi aquest pregó, el millor pregó del món, perquè és aquest, evidentment... L'ALPA és l'associació de mares i pares, i no és aquesta organització criminal de Nova York. Què estàs dient? L'AMPA ho posa aquí, l'AMPA. Associació de mares i pares, collons. Verdaderamente, pues no sé. Jo crec que aquesta parella s'ha conegut a Tinder. Com us vau conèixer vosaltres? Nosaltres a través d'un curs de drons. A través d'un curs de drons? De pilot de drons, això és més free, això és una nova aplicació. Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. Que es diu Jo suspendí Ejere. I jo també. Ah, tu també aniràs a veure'ls? I jo també. Vols dir que aniràs a veure el grup aquest? No, que jo també suspendí Ejere. Era de un follón que no sabe dónde se ha metido. Perdona, les frases sóc jo, eh? Amb aquest acte s'acabarien els actes del dissabte. Correcte. Vale, pues bye bye y hasta otro ratito, eh? Un plaer, gràcies. O vi, o va. Que el ojete te huele mal, o vi, va, lávatelo con sal, mar, m'he vingut a dalt. M'he vingut tan a dalt com vosaltres quan diumenge a les 5 de la tarda aneu a animar el vostre club de futbol. Mira els tribuneros ara! Tu li veus, cara de fucker? Jo crec que aquest senyor és el fucker d'Anglesola, eh, Martí? Fucker. No? Clar, no es va conèixer Tinder, vostè. No, digues-me, s'aclava. Ah, no és la dona. Ah, Angolària! Visca la festa major de Nova